Qualsevol que passegi pel Guinardó aquests dies es trobarà repetidament amb aquesta imatge. Locals comercials tancats. Segons expliquen veïns i comerciants, alguns són magatzems, però d'altres estan ocupats il·legalment. És un niu de conflictes. Hi ha ocupacions no en principi que repercuteixin en el barri, ni tampoc de gent amb necessitat en principi. Home, estaria bé més botigues obertes d'aquestes petites perquè dona vida al barri. Segons l'informe municipal, Estudi de les activitats comercials a Barcelona 2019, Horta-Guinardó és un dels districtes on han tancat més locals comercials els darrers anys i l'últim de Barcelona en l'índex de densitat comercial. L'Ajuntament va elaborar un pla de dinamització al mandat anterior, però encara no l'ha executat. Els botiguers expliquen que ara, amb la situació derivada del coronavirus, encara fa més falta. Fa més falta perquè, clar, el que passa que sí que tenim a favor és que la gent sí que s'està notant que s'està quedant en el barri també, i també hi ha una necessitat de lo que és el públic, també de que el comerç es potenciï també, que la gent en el barri realment pugui trobar de tot. Demanen a l'administració que es busquin solucions imaginatives. Per què no intentem fer alguna línia de carrer per la ciutadania i no per lo que és els cotxes? I al mateix temps activar en diferents solucions podria ser un primer pas. Proposen que hi hagi una via comercial que uneixi el Guinardó horitzontalment com a iniciativa per ajudar a dinamitzar el comerç i posar fi al tancament de locals.